Bé, doncs, un altre 17 a la Ciutat Foment, 17 de novembre. Còmics, el grup de teatre de la Garriga. Es van visitar l'any 2012 i van portar Otelo. I avui és la segona vegada que ens visiten en el concurs Pierenc i es tracta doncs d'un drama, a de Fessi. Endavant. Per compassió, senyora, aixequi-li aquesta pena i alliberi-la d'aquesta presó on me la té tancada. Que li juro que Ànimes la tornarà al seu amor, a l'obediència, al respecte que li deu. El seu amor, el seu amor. Només el que vostè li té li podria obrir la porta. Havia pensat en... Però no. Aquí tens la clau. Obre la porta, porta-me-la, seguiré de parlar d'algunes coses. Oh, senyora. Ànimes, vesteix el té amb el seu millor vestit. Aquell que entre totes vam brotar. Quan va ser la fina del barem? La vestiré, senyora. El seu amor, el seu amor. Heu sentit, filles? Vinga, Uva, no ploris més per això. Jo sí que ara vull estar morint-me. Tieta, per favor! Serà un pinyós, un pollós del barri de les papades. Vinga, respon de pressa, ho dirà aquest bastó que des de fa una estona et mereixes. Sí, sí. Hi ha vergonya, però que bé que us ha dit és la part de la cantonada. Oh, oh, quina l'esquilador de seria! L'esquilador? Què més voldria aquesta sargantana morta? És molta honra per ell. No ploris més, espantall i destapa la cara. O és que vols amb aquestes brenyes escombrar el terra? Que no m'hagués podrit, la reina de la Varela. La reina de la Famera, l'abocador. S'han acabat les reines de la Fumosó. Què t'havies figurat? Fora penjolls, ornamentacions, collorenyes! Ara vestiràs les robes que et mereixen. Porta la jupa, porta a l'armari de la meva habitació. La reina! Si em vaig escalifant la ronda a mitjanit, o confesses qui és, o et despullo i et faig brullar esgarrapada de sang! Digue-ho! No, digue-ho! Tieta, no puc! No pots? Mata'm! Xucra'm les veres, arrossega'm pels cabells! No m'ho demanis! No puc! Se'm fa un nus a la gola! T'enterrarem vi entre quatre parets i no sortiràs mai més ni a la missa de l'alba! Enterra'm a la terra! Viva! Amb els ulls oberts! No m'ho demanis! T'he dit que se'm fa un nus a la gola! No! Ara veuràs! Ara veuràs! Eulaga, ajuda, Uva! Pot posar-li entre les cues aquestes noves vestimentes de deesses! Vestiu-la! Encotilleu-la, berenjelles! Ànima cabellera, no em deixis de la mà. Ànima cabellera, no em deixis de la mà. Ànima que pateix de llavada, no em donis mai descans. Ànima que pateix de llavada, no em donis mai descans. Ànima que il·lumina llavada, no m'abandoni el teu llavada. Una nit ja dormida.
Quins cabells per on el sol pogués cantar la seva alegria. Quins fils perquè l'aire dels camps els pendinin. De bon grat, el sembrava en un test i el regava totes les tardes. Segura que pel matí... Que m'ha cridat la senyora! Mal fet, que perdoni, m'has espantat. He pujat per la xamarella, que vol poc. I baixaràs com l'altra vegada, per l'escala i empentes i rodolons. Això si no ho fas pel balcó. Vaig avisar la mestressa. Una correcta, espera. Espera, el té al jardí. Esperilla, que és en Molís. Per què? Per la meva nena, dius? Vinga, corre, avion. Ai, no sé, que em l'ana. Deixa'm anar, poc! Poc! Ortiga! Malherba! Doncs ja no te la dono. Avion, què és això? Ah, una carteta pel noi. De Càstor? Una carta de Càstor? Ara que la vols? Si la vens a buscar amb el teu Víctor. Avion, per caritat! Aquestes li són tan burris com jo. Aquestes són coses del dimoni, el que ets tu. Però el dimoni té cara de conill i dues falles a tirar. I no les tens tu, per aquí t'apuntes. Ah, això no les veig per allà. Busqui-la. Ai, aparta, aparta Satanàs, que m'has fotut de sopra. Ai, estaria ja condemnat quan vostè és tan bona. Bernat! Qui és? El dimoni amb la seva forquilla. I què vol el dimoni amb la seva forquilla? Entrar. Doncs per mi pot. El dimoni amb la seva forquilla passar. Aparta, aparta, dimoni d'aquest cor tan sol. Pertorbador de congèries, vampir de la innocència, il·luminador del malson, mosca del remordiment, motor voràs de les ànimes, llana de les esperances. Gira, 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 mentre la sang de l'ira i aquest any... I on què té? Oh, és fàcil fer-ho. Desgraciat, no has entès que era un joc? Sí. Adéu, Déu, Déu, Déu. No se t'avali la senyora. Vés-te'n. No, venia a fer-me un servei. Al carrer. Una carteta. Com? Del noi, per la boda. Una carteta? Tu? Sí, com que està tan caritativa, no puc anar-me'n sense donar. Jo? Sí. Pion, mirem els ulls? No, no puc, em falten les dàgrimes, perquè jo no volia ofendre-la, jo només volia fer-me un servei i... I t'has portat com un àngel, Pion? Ah. I segueix portant-te així, no te'n penediràs. I ara? Ara espera't a la galeria que ja està veig a cosir les senyores. Doña Formosa. Ah, que aquesta gata. Corre i viure, Pion. Sí. Ei. Tu m'estimes? Jo t'estimo. Tu ets gata? Per menjar un plat de plata. Per pietat, tingues compassió de mi. Hauries pogut intercedir o t'aturaràs sense anar. Però potser ho has disposat d'aquesta manera per provar la defensa de la teva germana. No pot ser. De veritat que consentiràs això? Estic tan lluny, amor meu. Tan vigilat aquí, en aquesta casa perduda enmig de les muntanyes. La tinc per trobar Déu sap quan l'home veurà els gossos. Pobres sabastres subornats, que les nostres velles fulles alimenten per cosquilar. Com m'has concedit tots a la teva oportunitat a l'hora de la teva mort, que vas desitjar que jo fos tu mateix. Vas deixar la teva veu i fins i tot el noble tribut que poblava la teva cara. El té. El té si encara vius. Si és que la son no ha tornat encara als teus ulls com li passa al teu casco des de plavant que fora del teu costat. Si és que ànima segueix sent l'única guàrdia, l'únic suport al nostre goig. Vaja, va meu! Què pensa que et diu a l'hora de la teva mort? Que per aquest final que escolto vaig ser capaç d'enterrar-me en els racons més amagats dels meus ossos? Vigila sempre, Altea. Cada nit ànimes estigui la guai prop del jardí. No sé encara com, però t'arrencaré d'aquesta espantosa presó. Déu! Déu de Déus! Voleu-la de pillar les ombres de la tarda! I crideu que el poble el deshonor, el trist final d'una família. Aixeu, aixeu el poble cantant a l'esquitxalla, que es mofi cantant a les rotllanes. Tu, tu ja t'ha meu perill, t'escorre, obre aviat el cel i envia'm el plàstic d'una sageta que em deixi aquí cosida. Clar.
mata'm amb el teu secret. Ànima que calla lluny, porta'm amb el teu secret. Què servim als pobres? Per què estem, si no és per ser manats? Vés a buscar això tres de mula. No hi ha allà malparit. Vine cap aquí, gos pataner. Vés-te'n cap allà, cap de pressa. Això és el que jo dic. Au, boi! A la una, treu de corral de mula. A les dues, quinzes i pues. A les tres, treu la mula de l'una més. A les quatre, matraca. I a les cinc, a les cinc, torna amb el marús que vinc. A les cinc, pan i carn i anís. A les set, perruc, castigat cara a la paret. Heu vingut, filles, i vosaltres també. Gràcies, gràcies. Com és el dia de la caritat? De la santa moïna que sempre en aquesta casa se salen de tots els anys. Però que aquest jugut que se l'accés i que més siguin a dir. Mireu, mireu quina formosa lluna de juny ens acompanyarà a sopar. Sempre hem d'arribar-te en aquest dia perquè t'ajudessin. Però aquest cop no t'has dit res, Gorgo. Tot ho he preparat jo sola, no vull sentir ni cany on es posés les estovalles. Doncs els petits fregarem! I dos genolls, si així ens ho mana la nostra senyora. El que deia, vinguin sapates, vinguin plats a les llengües d'aquests gats. Així netejaria sempre els vostres pils si tingués dinar. Estàs sublim, Gorgo. Una desventurada, una pobra dona. Pobre tu? Ja m'agradaria veure't descalça com els desgraciats de veritat. No vulguis ferir-me, home, que si us serviré jo aquesta nit. Jo? He fet mal. He dubtat de tu. Boja, hipòcrita, solemne. I tot el pitjor, Ulla. Parla, crida-ho en públic, si vols. No, pare, no. Ets tu la que m'has desabonat. Pateixes, no vius. Estàs malalt per el passiu d'ànims. Abans de jo, Martín, ara mireu. Sí, mireu-vos amb ells. I burleu-vos amb la llauma d'aquests tristos espantats. I tu, amb mi? Altea, Altea! Llera del meu cor! Sense mi ni amb tu. La meva ombra serà una torre. La teva serà una olivera. Amor, estimat. Jo amb tu! I tu amb mi! No! No! Sabia per fi comprar, fent fugir des d'aquest
malaltets de la deshonra i l'escàndol. Mira la vista en el que m'has enfonsat, germà. De res ha servit la teva oportunitat, el símbol de la teva vernia. Tenu, que de tu que implorava només has acabat per apagar-me, ennegrir-me i acabar sent l'ombra delirant del teu remordiment. Pior! Pior! Obre la porta del reixat, corre pel poble, colpejant totes les portes. Que vinguin les putes i els borratxos, els lladres i els mendicaires, que vinguin tots i vegin a Doña Gorgo, la bona, la misericordiosa, pregonant la lepra i la misèria de la seva ànima. Aixequeu-la! Aixequeu-la de terra, entraran florits el martí! Traieu-li el maleït vestit! Una nit ja dormida. Algú que no t'esperava. Què sóc? Què he estat? Qui vaig ser? Ha trucat a la finestra. Ploreu, ploreu per ell i per mi. Aixeca't els teus ulls. A mi m'acapeteix, general. No tindràs mai les cans. En somiar plomes i espases. Ànima que pateix, general, no tindré mai les grans. Mira't ara aquí el teu somni. Què sóc? Què he estat? Qui vaig ser? Mai més pendent del nord-est. Ploreu per ell i per mi. Una nit ja dormida. Així, el té, així. Tu! Fora! Fora tots d'aquesta casa! Ànimes! Para la reixa del jardí. Tanca amb 100 panys totes les portes i finestres. Que no trobi la solitud per on fugir d'aquests murs. Ara aquí, soles, les tres. Podrir-nos per fi amb el Déu. Déu, Déu de Déus. Olaga! Uva! Prous plors! Prous plors! Mireu de mi, xuts i sense els ulls rígida i ferma. Així! Així! Gasto! Gasto! Només ànims estic de mirar. D'explicar la teva història i recollir les teves llàgrimes. Jo no sóc res més que un monstre, una pobra fúria ferida. Una de Fesi! Sí! Doncs després de la interpretació, després dels aplaudiments, va passar per Piera per segona vegada, hem de dir que el 2012 vau estar. Parlarem doncs amb Pasqual Escosa i amb la Diana Martín, que és direcció i direcció d'art. Sí. Perquè aquí ja està barrejat una mica, tot això. Déu-n'hi-do, A veure, Pasqual, a on ens traslladem? A quin any? A on ens posem amb tot això? No tenim una època definida en quant a dir si és l'any 1925, l'any 30, l'any 40. Sí que està en aquella Espanya rural de l'Andalusia, dels anys, diguéssim que a principis del 1900 i no més enllà del 1950, no? L'època és indeterminada. El que passa que tampoc hem volgut ser massa costumbristes, per més que
potser sí que el vestuari doncs, l'havien fet en un context, clar, ens tocava posar-lo en un context, però no pas, no tant d'anys com sí del que representa, no? Vull dir, el color negre, si heu vist, tothom va pràcticament de color negre, sí. És per reflexar una miqueta l'atmosfera d'aquella època i del context del drama tragèdia que viu aquesta família de la Gorgo amb tots els que hi eren aquí. O sigui, no hi ha una època molt determinada, sí que volem és construir una atmosfera per poder explicar el drama d'aquesta família en el context d'aquell temps i amb la manera de pensar i el fet sociològic d'aquella època. Bé, tot això ajuda també a la part artística, com comentàvem, no? Sí. Que els cubs, doncs, alegres, alegres tampoc no són, no? No, no. Tot és una representació de l'opressió que hi ha dins en aquest drama, tant a nivell il·luminació com a nivell escènic, tant les cadires també estan pintades, i els cubs tots aquests estan pintats per un artista que col·labora normalment amb nosaltres, l'Imma Navarro, se'ls hi va encarregar. Jo em tilden a aquesta cosa del segell en direcció d'art, però tot va molt mà a mà amb en Pasqual, que també és pintor, i vam arribar a aquesta cosa de donar drama i tots ells, si t'apropes un per un, hi ha aquell reflex d'opressió, de crit, de dolor, que és la tragèdia que hem portat a escena de l'Alberti. Jo torno a reiterar el que dèiem abans, no? O sigui, no és tan important el fet arquitectònic o el fet costumbrista, el fet de vestuari, del que ens diu el Rafael Alberti en l'època en què situa, que sí que evidentment és l'any 1929 on tot situa, sinó en aquella atmosfera que nosaltres hem volgut crear d'opressió. És a dir, no són columnes, sí que són columnes, però no a l'estil normal i corrent. Són parets, sí, però no són parets a l'estil normal i corrent, són cortinatges que il·luminats d'una manera o de l'altra determinen una ambientació especial en funció de la situació que està visquent. Els cubs doncs, representen que les parets es construeixen de mica en mica, poden ser una figura arquitectònica molt esbelta, però no deixen d'estar fets i creats a partir de particularitats, que són justament les particularitats que després veiem nosaltres aquí en escena del que és l'Eulàlia, la Uva, el Gorgo, de cada un dels personatges que hi ha aquí, no? És una miqueta aquesta simbiosis de voler fondre maneres de pensar de personatge en manera de presentar estèticament el que és la nostra obra. Bé, és un drama, com dèiem, no? Que avui dia potser bé, hi ha uns drames diferents, perquè no podem amagar que tots siguin flors i violes, no? Diferents, però continuem sent-hi, no? Sí, a veure, normalment els textos que escolleix en Pasqual no són la típica comèdia que ens agrada, sí. Més i que és més lleugera de veure a teatre, però també el teatre està per fer això, per reflexionar, per pensar. Es pot traduir amb certs paral·lelismes amb situacions actuals i en molts països en opressió i encara ara ens trobem amb les dones reivindicant una altra vegada coses que creiem que ja teníem assolides i que justament aquí, en un ambient de dones, ho té. Llavors segueix sent universal i segueix sent molt actual, encara que... Curiosament vigent encara, perquè jo sé molt bé. El drama sí que està situat en una determinada manera, en un costumbrisme allà, però aquest neguit, aquesta obsessió, aquest lluitar pel poder, pel sol fet de tindre el poder, que a fi de comptes és el que està fent la protagonista de la defensa, no ho tenim avui en dia? Sí. En la vida normal, en la vida familiar, en un altre context, en una altra imatge, en un altre llenguatge, sí, molt bé, però tampoc els problemes en queden tan desencaminats, els d'aquella època o els d'aquesta. I per això volíem fer aquest paral·lelisme, no? De dir, sí, imatge o situacions en un ambient que ens pot semblar molt llunyà,
però que si et pares a pensar en el que és el text i el contingut de l'obra en si, dius, podem estar parlant d'ahir o d'avui o de que he estat veient el Telenotícies aquest migdia o demà, no? Vull dir... Quina pena. Doncs sí. Quina doncs pena. Sí. Ojalà no ho arreglarem mai, tot això, eh? No. Esperem que algun dia no sigui tan vigent i que estiguem veient una obra d'època. Molt bé, doncs no sé si us sembla doncs la Gorgo. Sí. No, per què? La cridem. Sí, perquè sí, això, de portar, sí, això de portar bastó sempre impacta, no sé sí, per què. Perquè dona aquell poder, aquella simbologia que dèiem abans. És el bàcul del poder, és el, vull dir, els reis porten el bàcul, els alcaldes porten el bàcul, els emperadors, les emperatrius. Mm. El poder què és? La figura vertical del poder que emana des de dalt fins a les bases, per això li posem un bastó. No per ajudar a caminar. No, no anava coixa, no, eh? No. Que tenia no, molta energia. Justament aquells cops de bastó són aquells imperatius que on marca ella aquest moviment, el que dèiem, no? El poder de la dona, i que realment després se li defuig de les mans i que ho he heredat del meu germà. I en canvi, doncs, això, té aquesta lluita. Ara us ve la Gorgo, que és la que ens ha protagonitzat l'obra. Doncs vinga, dèiem que la Gorgo, Mònica, que amb el bastó ajudes també a reafirmar el teu poder, no? Clar, és una mica allò d'autoritat, és una mica l'autoritat, la meva i la del meu germà. Representa que és el seu bastó, les seves barbes, aquí és com que són els dos personatges, no?, una mica ajuntats. I clar, ja intento, bueno, això, som molt alta, llavors molta presència, a més el bastó, que és allò d'allà, és... Quan piques a terra, aquí qui mana sóc jo. Bé, doncs hem vist el final, que sempre doncs aquestes tragèdies doncs són difícils de pair, però com hem reflexionat doncs abans, que és real com la mateixa vida, no? I tant que sí, a vegades sembla que això sigui puro teatre, però a la vida real passen coses pitjors, eh? El que passa és que, bueno, sí, és una obra, per això, ambientada a l'antigament, quan a la casa es feia el que manava el pare, i, bueno, s'havien de seguir uns estàndards molt, molt fixats, i, bueno, és una obra una mica dura, una mica difícil, però bé, sí. Bé, des de la Garriga, eh? Des de la Garriga, a Piera, sí. Eh? Sí. Torneu avui també o us quedeu per aquí? No, tornem cap a casa. Tornem cap a casa. Ara recollim, desmuntem tot això i tornem cap a casa. Molt bé, doncs. Contents d'haver vingut i de que ens hagueu agafat per venir al vostre concurs de teatre. Només faltaria, vull dir, tots són treballs i tots són feines, sí, eh? Sí, el que passa és que és això, no?, que avui en dia ja és tot prou dur, com sembla que tothom busca com comèdies i la nostra molta comèdia, molt riure no fa, però sí que és veritat que és una obra que bueno, que llavors valores una mica el treball dels actors i bueno, i és, clar, és un drama, però un drama rural, bé, bueno, una mica fosca, però també és entretinguda. Molt bé, doncs vinga, bon viatge, desmuntar i que vagi bé, eh? Moltes gràcies. Gràcies.